Després de 4 dies de treball i de molts quilòmetres recorreguts al traçat del circuit de Barcelona-Catalunya, s'ha acabat ja la primera fase de la pretemporada 2017 i podem treure les primeres conclusions. La primera i fonamental, que estem davant d'una nova Fórmula 1, com ja vèiem a venir, amb cotxes més amples, més espectaculars, menys ràpids a les rectes, però molt més eficaços als revolts, cosa que fa que la nova Fórmula 1, aquesta del 2017, que hem vist al traçat de Montmeló, sigui molt més ràpida que l'anterior. Uns pneumàtics que han funcionat especialment bé, sobretot els de pluja, encara que Pirelli, amb el seu afany de superació, ja anuncien que després de les proves que han fet sobre l'asfalt mullat del circuit de Barcelona-Catalunya, de cara al Gran Premi de la Xina, canviaran els seus compostos. I en el terreny esportiu, dos equips clarament protagonistes. D'una banda, Mercedes, l'actual campió, amb el seu flamant fitxatge. Valtteri Bottas, l'home que ha substituït Nico Rosberg, que a la tercera jornada va aconseguir ser el més ràpid de tots els corredors que han rodat aquests 4 dies al circuit de Barcelona-Catalunya. Valtteri Bottas s'ha adaptat molt bé a aquest cotxe de nom llarguíssim. Atenció, W08 EQ Power Plus. Aquest és el nom exacte que rep el vehicle de Brackley, el cotxe campió. Valtteri Bottas ha estat el pilot més ràpid de tots els que han rodat aquests dies aquí, al circuit. Però atenció, perquè més enllà dels Mercedes també han destacat els Ferrari, sobretot per la seva fiabilitat. Mercedes ha fet un total de 558 voltes, 2.597 quilòmetres. Els dos pilots de Ferrari, Sebastian Vettel i Kimi Raikkonen, han fet 468 voltes, 2.179 quilòmetres, però han deixat a tothom bocabadat amb unes prestacions magnífiques, però sobretot amb una enorme fiabilitat. Només un dels 4 dies, Sebastian Vettel va quedar penjat a la pista quan el seu cotxe, probablement fent alguna mena de prova de consum, no va arribar fins a la línia de meta. Pel que fa referència als equips on militen els pilots espanyols, la creu de la moneda, Toro Rosso, ha demostrat una falta de fiabilitat evident. Atenció, perquè Carlos Sainz en 4 dies només ha pogut fer 83 voltes al circuit, 386 quilòmetres. Problemes amb la unitat de potència Renault del cotxe de Faenza, que també han dificultat la feina als pilots de l'equip Red Bull, a Max Verstappen i a Daniel Ricciardo. I pel que fa referència a Fernando Alonso, poques voltes també pel pilot asturià, menys de les que amb ell li hauria agradat. Concretament, 101, 470 quilòmetres. La pròxima setmana, amb la segona fase dels tests de pretemporada aquí al circuit, McLaren diu que portaran un motor completament diferent. Serà el propulsor que faran servir a la primera cursa de la temporada, el Gran Premi d'Austràlia. Però abans d'anar cap a Melbourne, l'actualitat de la Fórmula 1 passa pel circuit de Barcelona-Catalunya. Vine a veure-ho en directe.